Un jugador del Club Esportiu Maià va patir aquest dimarts dues aturades cardiorrespiratòries durant el partit contra el Bescanó B, el grup 27è de la quarta catalana de futbol. Segons ha pogut saber Olot Televisió a través del club, el jugador es va desplomar al terra durant l'inici de la segona part del duel i es va poder aixecar. Moments després el van fer tornar a seure i va entrar altre cop en parada. De seguida tothom es va mobilitzar i van poder actuar ràpid gràcies a un desfibrilador que hi havia prop de la zona esportiva de Maià de Montcal. Ferran Duran va ser estabilitzat i va ser traslladat a l'Hospital Josep Trueta de Girona, on continua ingressat. El cas d'aquest jugador és el segon d'aquestes característiques a l'Espot Garrotxí en les darreres setmanes, després que el jugador del Club Hoquei Olot, Joel Pagès, patís una aturada cardiorrespiratòria en el duel de Lliga Catalana Plata a la pista del Barça.